A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Remember this, a kiss is still a kiss. A veure, David, a mi aquesta musiqueta em sona, eh? Vols dir? Hi havia una promesa. És una altra versió, eh? Aunque no ho sembli, aquí estem improvisant. És una miqueta més... Però, David, vas prometre que... Promeses polítiques, Ivan. Vale, promeses polítiques. Bueno, anem per directament, feina, no, anem per feina. Bueno, pues mira, presentem el programa. Jo me'n recordo que la darrera vegada vam parlar... A veure, deixa'm pensar, que tinc una edat. Potser vam parlar... Va, que és molt bàsic. Pista. Escaleta bàsica. Molt bé, i... molt bé. Qüestió principal. Bueno, sí. De temes no vam parlar, no? No, no. Bueno, pues, Ivan, tu mateix, fes una miqueta de recopilació per intentar recordar una miqueta la gent de què va. A veure si és capaç. Bueno, vinga. Veiem, fins ara què portem? O sigui, al final la cosa és molt, molt fàcil. Estem als inicis, encara en aquesta feina de guionista solo para tus ojos, només pels teus ulls. Ai, que bonic. Recopilant aquestes eines, no?, pròpies de l'ofici, per tal de trobar una història. Una història que funcione. Llavors vam buscar primer una idea que tingui conflicte i moviment, te'n recordes? Sí, moviment. Sí, David, un ball, una salseta ara. Vinga, va. Clímax? No, això no. Ah, no? Després que vam fer? Desenvolupar-la, un primer intent de desenvolupament literari, que seria l'argument, seria trobar la història, imaginar la història, complerta, sense correcte, trampes, perquè recordem que al final és una eina de moment només pels teus ulls i amb la qual cosa no té cap sentit amagar-te a tu mateix que l'assassí va ser el majordomo. Va ser el majordomo? Sí, home, sí. Amb, no sabia això. Amb la serra mecànica. Això ho canvia tot. A la cuina. Estem jugant al club de vara. No, però vull dir que tu no t'has d'enganyar. O sigui, la història està completa i ho desenvolupes. És una primera idea encara per descobrir. És un primer desenvolupament. És com la idea de Groucho Marx, no? Tinc els meus principis, però si no t'agraden, tinc uns altres, no cap problema. Doncs pues estem en aquest punt. I després d'aquesta història, aquest argument, hem d'extreure els tres principals, fer una llista lògica i cronològica dels fets principals. I això es diu escaleta bàsica. Tu te'n recordes de la teva primera escaleta bàsica? Doncs me'n recordo perfectament de la meva primera escaleta bàsica i la vaig fer malament. Per què? Perquè allò es va convertir en un cúmul d'escenes, en un cúmul d'imatges, de coses que a mi m'agradaria que sortissin a la història, que no tenien res a veure amb fets principals. I per això és aquest equilibri, parlàvem d'aquella concreció a l'hora d'escriure, perquè no imaginem com passen les coses, imaginem què és el que està passant dins de la història. Correcte. I per el darrer podcast vam parlar d'un element dintre de l'escaleta bàsica que era allò que llençava la història, no? Allò que convidava el protagonista a prendre part de la pel·lícula, de la història, del que jo que vulguis explicar. La lanzadera. Que era la qüestió principal. Exacte. O incitador... Digue-li com vulguis. Etc. Sí, sí. Correcte. La llamada de l'héroe. Oh, que bonito. Bueno, això no és meu, és de Campbell. Vale. Campbell, el de les sopes. Estava pensant el mateix. Molt bé. Bueno, doncs de què vols que parlem ara? Doncs pues mira, David, a veure quina és la teva recomanació d'avui. Oh. Sempre m'agafes una miqueta... Mira, ho estava pensant quan jo venia cap aquí, cap a l'emissora, i dic, no sé si putejar el meu germà... Com? Posar-te deures, perquè l'any passat, quan fèiem aquest podcast que tenia aquest nom tan llarg, el podcast aquests que s'emitien capítols o no, que era aleatori... Bueno, no et preocupis, no el va sentir ningú. Jo ho sentia sempre, i me posava en bucle. Vale. Era com una mena de càstig per mi mateix. Bueno, pues, saps que sempre te posava a prova i te proposava alguna pel·lícula, i a vegades les veies, a vegades feies la guitza i no les veies. Doncs jo proposo a tothom, eh? O sigui, un exercici, està en Filmin, però em sembla que també està per Movistar. La vaig veure l'altre dia. En el nombre del padre, en el nombre del padre de Jim Sheridan, una pel·lícula que ara ja té la friolera de 30 anys, sembla que va ser ahir, que em sembla magnífica i que m'agradaria que tots aquests elements... senyors, això és un exercici pel meu germà, eh? Aquests elements que hem parlat, escaleta bàsica, qüestió principal, i el que parlarem avui, el posessis a treballar el teu cervell, les teves neurones de guionista avezado, i bueno, vinguessis a l'emissora i ens fessis un petit exercici
diguem-ne, de crítica de guionista respecte a aquesta pel·lícula. Aquesta és la meva proposta. Bueno, recomanació per tothom, eh? De crítica, i bueno, hi ha un exercici que nosaltres sempre fem quan estem aprenent el mètode, correcte, que és veure la pel·lícula i intentar extreure justament l'escaleta bàsica. Correcte. Que és identificar dintre d'un relat els elements principals que condueixen, doncs, al seu final. Sí, sí. I vam arribar directament, doncs, a partir d'aquí, a un punt fonamental que tenim que tenir identificat dins de l'escaleta bàsica, que és el clímax. Evidentment, i així és, David. El clímax. Bueno, doncs la qüestió principal llançava la història cap endavant, involucrava el protagonista a prendre part, doncs el clímax és quan ho té més fotut. La és, porta... És una porta a l'infern, no? La porta a l'infern. Sí, al paradís, també. Bueno, depèn. A mi m'agrada més la porta a l'infern perquè sé que té més marro la cosa. Bueno, l'infern podria ser més divertit. Bueno, és igual, deixem-ho córrer. Sí. El cas és que aquests punts, tant la qüestió principal com el clímax, i aquí potser el del clímax sí que coincideixen, no, tots els mestres de... Sí, sí, no, aquí no hi ha problema. La paraula clímax t'agrada molt. Sí, deu ser això. És un tema onanista, bàsicament. Bueno. Però bueno, aquí potser el que tindríem que assenyalar és que tota història es va movent a partir de conflictes, és a dir... Sense conflicte no hi ha moviment. Hi ha pel·lícules que no tenen conflicte. I són pel·lícules que, en teoria, són molt bones, que costa de veure perquè no passa res. O sigui, són pel·lícules estètiques, són pel·lícules de l'immobilisme narratiu, no? A mi m'agraden molt, sobretot, aquestes i els documentals de la 2. Va per aquí. Després de dinar, sí, sí, me les poso. Sí, sí. I... Aquestes funcionen. Funcionen molt bé per dormir. Ara, nosaltres estem parlant d'una manera d'escriure com s'escriuen els relats. Aquests són els que condueixen a l'espectador a identificar-se amb els seus protagonistes i fer aquest viatge tots junts. Sigui una història romàntica, una història, una comèdia, sigui el que tu vulguis, però que hi ha moviment, que hi ha conflicte, que t'has d'enfrontar a antagonistes poderosos, sigui el que sigui, però que, bueno, que t'aixequis de la cadira i te moguis i vagis cap a qualsevol lloc. Bueno, al final, cinema i narració conflicte, clàssica. Conflicte fins al conflicte final. I aquest conflicte final podria ser perfectament el que nosaltres anomenem clímax, no? Correcte. Bueno, si vols, sense més preàmbuls, podem passar directament a anomenar pel·lícules. Vale. Tornem a les mateixes una miqueta. Seguim els clàssics de vale. Hiroi, no? A mi em sembla bé. Bueno, pel·lícules molt clàssiques. Jo parlaria de Harry Potter, la pedra filosofal. Sóc com un nen. Bueno, i el clímax, clar, està claríssim. Arriba en l'enfrontament de Harry en la Càmera dels Secrets. Ell ha de protegir la pedra i ha de... Bueno, és aquest enfrontament amb l'antagonista. Això és potser el més clàssic que hi ha. De vegades l'antagonista no té per què ser una figura física, pot ser una força, pot ser ell mateix. Però en aquest cas no. En aquest cas, Harry... ja comença a prendre consciència de que aquí passa algo i hi ha un enfrontament... Interessant. Interessant. I la següent? Podria ser Star Wars, ja saps que m'agrada molt. Bueno, tornem una altra vegada a la pel·lícula de la nostra infantesa, pues el clímax final és una gran batalla. D'una èpica extraordinària. Jo recordo que dèiem del cinema nuevo, parlàvem del cinema vist al cine... I aquí estem parlant d'una batalla èpica, la batalla final contra l'Estrella de la Mort. Bueno, tot està en mans del jove Luke Skywalker. El granjero. El granjero, que clar, és el viatge de l'héroe, de Campbell, que dèiem directament, no? O sigui, com té que confiar en la força quan tot està perdut, té que confiar en una cosa que és inaprensible, com és la força, i a l'espirit de l'Obi-Wan, Ben Kenobi, que tant t'agrada a tu, mi joven padawan. I a partir d'aquí destrueix aquesta arma definitiva que havia forjat l'imperi, no? I diguem-ne que això dona pues, peu a la victòria de l'Aliança i a l'inici del viatge de l'héroe de Luke Skywalker en el seu camí cap a la consagració del seu personatge com un gran Jedi. Bueno, i l'únic. Bueno, sí, clar, directament. Sí, sí, sí. És l'últim Jedi. Ja. Directament. Bueno... Mira, a mi m'agradaria parlar també del Senyor dels Anillos, el Senyor dels Anells, no? La primera comunitat de l'anell. I perquè és un moment també èpic, si teníem Luke Skywalker muntat en una nau tirant làsers i destruint estrelles de la mort, aquí tenim una redenció, una mort èpica, la mort èpica de Boromir. Correcte. Defensant als dos hobbits, una mica en va, perquè veritablement al final... Estem fent spoilers, te n'adones, no? Bueno, suposo que tothom les ha vist ja, no? Imagino que aquestes alçades del... Sí, bueno. Ja no compta. Però bueno, Boromir
la caiguda i la redenció, o sigui, quan la codícia s'apodera d'ell i espanta i foragita el Frodo, al final té aquesta redenció intentant salvar, en va, ja dic, als dos hòbits. Sí, sí. I la comunitat de l'Anell es dissol. I en aquesta dissolució, en aquest deixar Frodo més sol que mai, però conscient de que la seva missió és molt important i per tant ha de seguir endavant, seria el clímax de la primera part. I he de dir que això passa sovint, que els personatges al principi, si recordem el Frodo que no volia emprendre el viatge, ara ha pres consciència de que només ell pot fer-ho. Correcte. Això ho trobem gairebé en totes aquestes pel·lícules èpiques, però fins i tot en les comèdies, moltes vegades en pel·lícules, diguem-ne, no tan èpiques, el protagonista se té que enfrontar a quelcom que és, bueno, que no és el que ell volia, però que al final té que assolir-ho, o té que, o quan està tot a punt de perdre's, aquest moment que dius, bueno, és que ja no hi ha redenció possible, troba aquest foradet en el qual el personatge es pot redimir, o com dèiem abans, o havíem comentat alguna vegada, el personatge, doncs, no hi ha més remei, i això és directament, pot ser un final bo cap al personatge, o un final funest. Jo, ja, seguim una miqueta la línia, ja vam parlar de Matrix, parlaríem d'aquell moment en el que bueno, directament Neo està pràcticament enfonsat, o sigui, no té possibilitat, lo estan superant, i el moment aquest en què el que seria un acte d'amor, Trinity, li dona aquesta força per poder assolir qui és realment l'escollit, l'elegido. Això és molt clàssic, i això li dona la força per enfrontar-se amb aquella forta de la natura cibernètica, bueno, que és l'agente Smith, sobradíssim. És una mena de Superman en blanc, de unos y ceros. No, no, és important. El moment, a mi me va encantar, i de fet, Matrix la primera, més enllà del món del guionatge, és una pel·lícula revolucionària, sí, en tots els aspectes. Bueno, és així, i de vegades fins i tot l'important aquí també és veure com el protagonista, no? De vegades comença volent una cosa per sobre de totes les coses, i aquest viatge, aquest enfrontar-se als conflictes, el porta en aquest clímax a canviar totalment allò que ell pensava que era el que volia, això que comentaves tu, no? Sí, sí. I jo sempre poso l'exemple de Pretty Woman. Un gran exemple. Bueno, és el protagonista, l'home de negocis, l'Edward Lewis, no? que es dedica a absorbir empreses, i a través d'aquest amor amb la prostituta resulta que deixa de fer això per construir vaixells. Correcte. Sí, I sí, i en aquest canvi hi ha una transformació, en aquest art dramàtic, d'això ja en parlarem dels arts dramàtics, però està bé perquè es produeix un canvi. L'héroe, a través dels conflictes, es va transformant, va agafant tot aquest camí de descobrir el que realment vol. I llavors s'enfronta a ell mateix en aquesta força antagonista. O sigui, a mi m'agrada molt això. No, és que realment com a clima no està gens malament. Pues fem un resum. Parlàvem de l'escaleta bàsica i tenim que pensar sempre que estem parlant d'eines. O sigui, quan tu agafes aquest argument que tu escrius, que tu el simplifiques fins a la mínima, o sigui, quan fas aquest relat minimalista de fets principals, fets físics, perquè quan parlem del món narratiu audiovisual, estem parlant no de pensaments, ni d'idees, ni de conceptes abstractes, solo allunyen una miqueta del que seria la literatura per se. Estem parlant de fets físics que es poden mesurar. Llavors, l'escaleta bàsica és precisament aquesta eina que serveix per trobar aquests fets principals, aquest equilibri entre actes, mesurar, veure si la presentació està mesurada, si el plantejament dona els elements mínims per poder entendre una història, i bueno, el que seria la qüestió principal i el clima són elements bisagres, primer, que ens llancen la història cap a allò que és important, que això estaria la idea matriu, que seria el conflicte, no? L'element que potser en algun capítol tindrem que fer una miqueta de rememorar el valor de les idees matrius, i llavors aquest final de bisagra, que és el clímax, que és quan realment ens trobem aquell moment inconmensurable en el qual canviarà o no canviarà la música del programa de Guioneando. Qui lo sap? Pues bàsicament seria això. Doncs penso, Ivan, que ja hem arribat al final d'avui, no sé quina hora, però jo tinc que prendre la cafeïna, passejar gossos, tinc que fer moltes coses. Vull canviar la música? Bueno, potser en el proper farem un gir i tindrem una altra música. No te prometo res, però, Ivan, si tu me dones amor, igual jo sóc l'escollit. Sí, tu... I trobo una música que sigui... Jo ara mateix et llençaria al món del destino. Bueno, facis putades, germà. Bueno,
acomiadem-nos, potser. Des de l'amor, no? Des de l'amor, sempre. Sempre des de l'amor. Ens acomiadem des de l'amor. Adéu-siau, guioniando que ser un dió. And when two lovers woo, they still say I love you. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.